Bona nit a tots, autoritats, empresaris, empresàries, amics i amigues. Per a tots els que formeu part d'aquesta gran família, avui no és una nit qualsevol. Avui és una nit per a sentir orgull. Orgull del que som, orgull del que hem construït i orgull de moments com el d'avui. Abans d'entrar, tots heu rebut una xicoteta floreta, una cosa senzilla i humil, però amb molt de significat, perquè en breu tornarem a estar en primavera i simbolitza el renaixement, simbolitza una nova etapa, simbolitza que després de cada hivern sempre torna a florir la vida. I jo crec que Alzira està en aquest moment, un moment de floració, de confiança, d'esperança, de futur. El primer que vull fer és reconèixer el gran èxit d'una nova edició de la Setmana de l'Economia, enguany la 18a setmana. Una edició més que consolidada, amb impacte real, amb molt de coneixement, experiències i moltes oportunitats, i amb projecció autonòmica nacional i internacional. Això no passa per casualitat, ni és cosa d'un momentet. Passa perquè hi ha sintonia i hi ha esforç, hi ha coordinació, hi ha un gran treball d'equip. Gràcies, Gemma Alòs, gràcies, Carmen Herrero, i gràcies a tot l'equip d'IDEA per aquesta setmana. I per descomptat, gràcies també a Núria, a Toni i a tota la meva junta directiva, perquè d'aquesta manera demostrem que quan el sector públic i el sector privat es coordinen, les coses passen, i passen molt bé. Moltes gràcies a tots. Amb aquest èxit, avui també celebrem una ciutat que avança, una ciutat que treballa i una ciutat que és referent. Reciclajes y Transformaciones representa 50 anys d'adaptació i lideratge en l'economia circular des de la carretera d'Albalat, demostrant que innovar també és construir el futur. Etiquetas Costa simbolitza l'ingeni dels valencians per saber transformar-se en moments difícils, convertint una crisi en una oportunitat pionera i de futur. Sols Cabells és l'exemple de com el comerç familiar pot créixer, expandir-se i consolidar-se sense perdre les seues arrels. I el Parc de Bombers d'Alzira és sinònim de servei, de valentia i de compromís amb la Ribera quan més ho hem necessitat. Tots vosaltres representeu la cultura de l'esforç i aquesta cultura és la base del que som. Moltes felicitats per aquest més que merescut reconeixement a tots. Però si volem continuar avançant, hem de seguir treballant junts, tots junts. El comerç d'Alzira necessita una major atenció en els nostres pressupostos municipals. No podem permetre'ns que es perdi la força. Necessitem programes més contundents, més moderns, més adaptats al nou consumidor digital, com hem vist aquest matí. La digitalització ja no és una opció, és una necessitat. La intel·ligència artificial, les noves tecnologies, les dades estan canviant la manera de vendre, de produir i de gestionar. Qui no s'adapte es queda darrere. Però si t'adaptes, multipliques oportunitats. I Alzira no pot quedar-se mirant com passa el tren. Hem de recuperar el protagonisme d'Alzira com a centre comercial de la comarca, perquè quan el comerç funciona, els carrers tenen vida, i quan els carrers tenen vida, la ciutat respira. Com bé sabeu, les inversions privades estan arribant al poble. Més de 200 milions d'euros anunciats en indústria i en construcció en apenas unes setmanes. 200 milions.
Això sí que és una confiança dels empresaris. Però les inversions públiques han d'acompanyar les privades. Necessitem connexió a l'AP7, punt en el qual seguirem buscant solucions tots els obstacles que es posen any rere any de manera reiterada, però sense perdre mai la il·lusió. Necessitem infraestructures logístiques eficients, necessitem solucions hidràuliques per evitar les inundacions històriques. No podem créixer amb colls de botella com els actuals. No podem dependre del cel. També hem de tindre en compte que actualment tenim el millor índex d'ocupació industrial de tota Espanya. Això és una gran notícia, però també tenim un repte. Falta mà d'obra qualificada. I les baixes laborals estan afectant la productivitat de moltes empreses nostres. Hem de treballar junts per solucionar-ho i hem de fer-ho des de la il·lusió, donant oportunitat a tots, des de la inclusió, donant oportunitat a tots, a jóvens, a majors, a persones amb diferents capacitats i procedència. Perquè una societat que integra és una societat molt més forta. I una economia que inclou és una economia molt més competitiva. I per aconseguir-ho necessitem que la responsabilitat siga compartida. Administració, empresaris i agents socials. Però també hem de recuperar una cosa fonamental, la cultura de l'esforç, perquè el progrés no és casualitat, és responsabilitat, és constància i és compromís. Si creix la indústria, si creix el comerç, si creix la ciutat, han de créixer els serveis. Formació professional adaptada a la realitat empresarial. Sanitat dimensionada al nou volum de població. Àrees industrials modernes i competitives. Un transport eficient que connecti persones i oportunitats. El creixement ha de ser ordenat, planificat i sostenible. I ara, el punt clau. Després d'un any d'intenses negociacions amb l'Ajuntament, els empresaris, entre empresaris de la carretera d'Albalat i l'Ajuntament, i amb la mediació de l'associació empresarial, estem molt a prop de tancar un acord per donar solució a més de 25 anys d'espera. Més de 25 anys fa ja. Això permetrà normalitzar la major àrea industrial d'Alzira, posar-la definitivament en el mapa i començar una nova etapa. Estic segur que amb molta coherència, trobarem la fórmula per aconseguir fer història i perquè esta vegada sí siga la definitiva. Perquè la zona industrial de carretera d'Albalat es convertisca per fi en una àrea moderna i digna. I vaig acabant, però no abans de donar les gràcies a la Junta Directiva, a tots els que heu estat al meu costat durant aquests 8 anys, pel vostre treball silenciós, per la vostra dedicació, per la vostra responsabilitat i també als que vos haveu incorporat en l'última assemblea. Estic convençut que el futur de l'associació continuarà millorant dia rere dia i que sabreu ficar-la i fer-la créixer encara més. Les portes estan obertes a tots vosaltres, a tots els empresaris que vulgueu formar part d'aquesta, la vostra associació empresarial. Perquè aquesta associació no és d'uns pocs, és de tots. I ara sí, acabe. Recordant-vos que quan una ciutat treballa unida, no hi ha repte que la frene. I si cada un de nosaltres cuida la seva part, com es cuida una flor per a que pugui créixer, Alzira no sols avançarà, tornarà a florir. Per això vull dir ben fort, amunt empresaris i amunt Alzira.